Bé, bona nit a tothom. Després d'aquest plenari ordinari del mes de juliol, a nosaltres, al nostre grup municipal, el Partit Socialista, ens agradaria destacar dos punts. Ha sigut un plenari bastant intens que ens agradaria que poguéssiu veure i així siguéssim tots conscients de cap a on està portant el debat el grup de Plataforma per Catalunya. Em sembla que la ciutat de Roquetes té prou temes i té prou coses que tractar i en una situació econòmica com la que vivim molt complicada, molt més important que els punts que porten a debat, tot i que és una forma totalment legal de fer-ho. A nosaltres mos interessaria destacar això, que jo crec que s'està intentant desviar l'atenció d'altres punts que interessen molt més a tota la ciutadania i no el que estem debatent. Per tant, fomentar aquest debat i crear expectació al voltant d'això no només ens beneficia, sinó que ens perjudica a tots. I després, ja concretament, dels punts de l'ordre del dia, nosaltres veiem que hi ha dos punts molt importants. El primer punt, la liquidació de la primera fase del polígon d'Encedor, de les obres del polígon d'Encedor, també conegut per Insatamsa, situat al nucli de l'Arrabal de Cristo. I un segon punt, aquest punt era de l'àrea d'urbanisme, i un segon punt de l'àrea d'Hisenda, que fa també referència en aquest polígon. Els comento junts perquè és un fet que ens interessa en conjunt. Volem que s'acabi d'una vegada per totes el polígon Insatamsa, volem que estiguin les empreses allí situades en les millors condicions possibles i ho volem per dos fets, perquè és la manera de promoure el desenvolupament industrial a la nostra ciutat i al mateix temps este desenvolupament industrial que tant necessitem pot portar implícitament necessitat de mà d'obra, per tant, llocs de treball. Aquestes són les dues coses que nosaltres creiem més importants, el desenvolupament industrial i la creació de nous llocs de treball. I tot això passa perquè s'acaba d'una vegada per totes el polígon Insatamsa. Han votat a favor dels dos punts. Un dels punts feia referència de l'àrea d'Hisenda, una modificació de crèdit per tal de crear una partida, una bossa de diners que es necessiten per comprar uns terrenys d'aquest polígon per tal de que per allí passin serveis importants de subministrament de llum de les empreses allí ubicades. Aquesta modificació de crèdit s'ha fet baixant algunes partides del pressupost. Nosaltres hi hem votat a favor. Per què? Perquè volem que s'acabi, per la importància que com he esmentat abans, aquest polígon. Però al mateix temps hem demanat que aquesta modificació de crèdit que s'ha fet ara a la baixa, rebaixant algunes partides molt importants, com puguen ser subministrament d'energia a les escoles públiques, conservació de la biblioteca, conservació del municipi en general. Ara s'han fet a la baixa, en qualsevol moment que hi hagi alguna necessitat d'aquestes partides i s'hagi esgotat el crèdit de les mateixes, se pugui fer una modificació a l'alça. Per tant, el nostre vot ha tingut aquesta condició i respecte als punts de l'ordre del dia, jo crec que això, el desenvolupament econòmic, el desenvolupament industrial i la creació de nous llocs de treball és el que, amb el que ens tenim que quedar i no amb d'altres coses que ens distorsionen i desenfoquen el nostre objectiu, que és clar. I ja per acabar, demà comencen les festes de l'Arrabal de Cristo, la Ravaleta. Desitjar a tots els que viuen allí molt bona festa major en honor a Sant Mateu. És una festa que s'allarga fins al proper dimarts de la setmana que ve, que tothom s'ho passi bé, que siguin moments, igual que vam dir, per a les festes majors de Roquetes en honor a Sant Gregori, ara en esta vegada per al Raval de Cristo, que siguin moments d'alegria, de compartir, de passar-ho bé, de xalera, que no perguéssim el civisme, que tinguéssim en compte que estem convivint amb altra gent que potser no podem fer festes i que sigui un espai de diversió i de destensionar aquest moment tan complicat que estem vivint. Per tant, bones festes als Ravaleros i a les Ravaleres i a tota la gent de Roquetes que hi vulgui assistir. Moltes gràcies.